amb Besos en el pan, de l'Almodena Grandes, que sembla, aviam, ella ja és una escriptora bastant coneguda, o sigui que jo crec que tira, tindrà tirada. Després hi ha també eh, Maestra, la mestra, tant en català com en castellà, eh, que és més aviat per la gent que la li agrada els thrillers o que li ha agradat a eh, la col·lecció de Millennium, que tira per aquest cantó, i Ser feliç en Alaska. L'Helena Ferrante està agradant molt, Diu que les versions en català potser són millors que les castellanes, no ho sé, perquè són llibres que quan els tenim es deixen molt. Eh, bueno, Victo segueix sent un llibre que segueix venent del Sánchez Pinyol, o sigui que a la gent li agrada molt. Els que més ens estan demanant és en català La filla del capità groc, del Víctor Amela i en castellà eh, Història d'un canalla de la Julia Navarro. Aquests són els que tenim de moment més demanda. Eh, L'amiga genial de l'Helena Ferrante. L'Helena Ferrante ha fet una quatrilogia, aquest seria el primer llibre. Eh, després també està tenint força èxit la, la mestra, eh, que és un, un thriller, eh, però amb un toc d'erotisme. La història d'un canalla, que tal com diu el seu títol, és d'un canalla que, que es veu que no s'arrepenteix de ser-ho i tot el que sigui de la Juliana Barro crec que serà un èxit.